Avui s'ha presentat una nova penya mallorquinista, la primera que es crea amb el club a la segona B. És la penya mallorquinista ara més que mai que té de president d'honor l'expresident del club, Miquel Contestí. A l'acte hi han assistit alguns jugadors de la plantilla, com Bonilla, Cédric, Giné, i més tard s'hi ha afegit també Joan Sastre. També el tècnic Vicente Moreno, el conseller delegat Maeta Bolango i alguns exjugadors mítics que, com Joan Sastre, han donat la seva opinió sobre el moment que travessa l'equip. Al final, quan un equip ho perd o els seus cors no li van tan bé, sempre és un fallo un pot de tot, no? I al final hem de millorar el millor quatre coses i són quatre detalls. Els resultats de les primeres jornades, fins i tot d'ara, que al final mos donen un gran avantatge, no? I això també s'ha de valorar. Han d'estar optimistes. Jo estic convençuda que pujarem a segona. Tenim molta confiança en l'entrenador, en Vicente Moreno. Crec que la gestió del club està ben duita. El problema del Mallorca actual és la falta de gol. I jo no he dit guanyar un partit sinó far gol. El Mallorca ha de fer gol, i ha de fer gol de tot d'una, si pot ser. Nosotros no tenemos que estar pendientes de los árbitros, o sea, nosotros somos, digamos, el Madrid de esta categoría, entonces no tenemos que estar pendientes de los árbitros. Mallorca tiene que ganar sí o sí, por encima de los árbitros.